Ensenya'ns la carretera. Esperen. A veure què diu. El camino está siendo recorrido por una maldición. No hay manera de resolverlo con piedras y cosas así. I ens ha dit que per l'amor de Déu que no anéssim cap allà perquè allò és una carretera que no es pot anar de cap manera. Posar cadenes... Bueno, un merder. A més, és que aquí ja comença... Aquí ja han posat... Oh! Bon dia, senyors. Ja som a Grècia. Vam arribar del vaixell a les 10 de la nit. Teníem un lloc mirat des de l'aplicació, un lloc gratuït, i era un lloc superbonic. Vam arribar a les 10:30 aproximadament i cap a les 11:30 de sobte va arribar un cotxe amb dos individus, eren dos tios joves, dos tiparracos, dos matons, grecs, per cert, amb un supergos que bordava sense parar. Es van posar just al costat, enfocant-nos amb els llums del cotxe, i van començar a increpar-nos, a cridar-nos, a dir-nos que allí no estava permès, quan no hi havia cap senyal, i a més hi havia bastants comentaris de que allí havien acampat i no hi havia cap problema. De fet, era una esplanada que no hi havia ni una sola senyal de que no es pogués acampar, amb la qual nosaltres no vam fer res malament. Però aquests tios, no sé per què, jo crec que es dediquen a fer l'imbècil així. Li vaig dir, bueno, que ja marxem, tranquil, que ja marxem, perquè hauríeu d'haver vist, o sigui, superagressiu. La qüestió és que, clar, evidentment, vam marxar, volíem venir amb aquest càmping que tinc aquí al darrere, però estava tancat, perquè eren les 11:30. Llavors hem dormit a les portes, com veieu, i hem passat molt bona nit. La veritat és que va ser una cosa bastant desagradable. A nosaltres ens és bastant igual, perquè no ens afecta molt aquest tipus de coses, però sí que ens va molestar una mica. Anirem al lloc on vam acampar perquè així veieu que no us enganyo i que realment era un lloc superbonic. Doncs aquí és on teníem el cotxe ahir i van venir aquells indeseables. Aquí ara és on tenim a la Quima i aquí darrere tenim com una mena d'església. Com podeu veure, aquí no hi ha cap senyal que posi absolutament res de que no podem acampar i aquests desgraciats ens van fer fugir. A mi no em fan por, però sí que em fan por de que agafi una pedra i m'atrenqui els vidres. El que sí que volia dir és que estem molt segurs. I estem molt segurs perquè tenim la millor assegurança del món. Escrivà Segur. Aquesta corredoria està especialitzada en assegurances de viatge. Ens ha fet un producte a mida per fer aquesta aventura que ens hem proposat. Estem molt contents perquè són gent que s'implica. El Javi, que és el jefe, ens ha ajudat, ens ha assessorat. Si voleu fer un viatge, no dubteu en fer-ho amb ells. Aquí us deixem l'enllaç i posant el nostre codi ONTRAVELING tindreu un 5% de descompte. A més, a nosaltres ens va molt bé perquè ens ajuda a poder seguir el viatge. Estem molt contents de que el Javi hagi apostat per nosaltres i ja està. Els que vau veure el nostre viatge a l'Àfrica, sabeu que quan acabem el país que estem visitant, fem un resum d'aquest país. Hem estat molt poquet, només hem estat una setmana a Itàlia, però bueno, us podrem comentar algunes cosetes. Que la pizza està molt bona, això ho sabíeu. Que la pasta està molt bona, això també ho sabíeu. Però coses que nosaltres hem vist en aquests poquets dies i que nosaltres sí que no sabíem. Primer, els italians. Com condueixen els italians? Això és una de les coses que més ens ha sorprès. No cedeixen el pas. Ells es tiren directament, a no ser que vegin que s'han d'empotrar amb tu. Llavors sí que paren. Però només que tinguin un segon, ells passen. Amb creuaments, qui arriba passa i ja està, ja t'aclariràs. El que arriba primer passa. També les motos. Hi ha com un tercer carril, diguéssim, que és el de les motos. Elles passen pel mig. També ens ha sorprès que els passos de peatons també t'hi has de tirar. Bueno, i com estan les carreteres? Les carreteres estan fatal.
Les carreteres nacionals són bastant semblants a les autopistes. No hem vist diferències. L'única diferència és que les autopistes s'apaga i a les altres no. Què més ens ha sorprès d'Itàlia? Per exemple, els cambrers són gent gran. Són d'aquesta gent ensolera, que s'han dedicat a l'hostaleria des de tota la vida. I hi ha brossa per tot arreu. Hòstia, no sabem al nord, però el que és al sud és espectacular la brossa que hi ha per tot arreu. Esquerra. Tingueu en compte que no és que hi hagi una mica de brossa, és que és fastigós. Nàpols ja no us volem explicar. No entenem que la gent pari a l'autopista o a la carretera a deixar la brossa. I segon, que si la gent ho deixa, que no hi hagi un sistema de recollida. Bueno, i res, fins aquí, que per lo poc que hem estat crec que ja hem parlat suficient. I aviat Grècia. Estem al coll de muntanya anant cap a Ioànina. Hem agafat aquesta carretera per no anar per l'autopista i la veritat és que són uns paisatges espectaculars. És una carretera que està superbé, és ampla, no hi ha trànsit, l'estem disfrutant a tope. I ple de vaques. I ple de vaques. Ja som a la ciutat de Ioànina, la primera ciutat que visitem aquí a Grècia. El més interessant és que hi ha aquest llac i darrere, veieu, les muntanyes nevades, que crec que és la direcció que estem agafant. Ara ens n'anem a veure un castell, que és el més significatiu que tenen aquí, i després anirem a fer el primer gyros, que és el que és la pizza a Itàlia, aquí tenen el gyros, que és com una cosa enrotllada amb tot de verdura, carn i salses a dins. No ho tinc clar encara perquè no ens hem menjat, però ara us l'ensenyaré. Hem vingut a fer el gyros al millor lloc de Ioànina. I és una famílieta supermona i mireu el que hi ha. Aquest és de... com se diu això? Aquest és de porc i el de la Noe és de pollastre. Però tots porten el mateix. Porten tomàquet, porten ceba, porten una salsa que no sé com se diu, però és que és de iogurt? enorme. És una salsa de iogurt. I està boníssim, però crec que rebentarem. Som aquí a les muntanyes, com veieu, nevadetes. Avui és dissabte. Avui hem intentat arreglar el mòbil de la Noe que no té ubicació, el qual és bastant terrible. Demà és diumenge i hem vingut aquí al costat del llac perquè volem acampar. I la Noe el que està fent és mirar els caminets que anem trobant a la nostra aplicació de navegació, que és l'Osman, i mirar a veure quin és el lloc que és més fàcil i que està una mica més amagat per poder acampar. A poc a poc. Senyors, senyores, ja hem trobat. Aquí tenim la Quima. Ja veieu quin paratge. A Grècia, xavals. O sigui, nosaltres pensàvem que Grècia seria, bueno, un xurrin. I resulta que hem trobat això tan bonic. Com podeu veure, hem trobat el millor lloc d'acampada. No us penseu que som els primers. Ja veieu que aquí hi ha una llar de foc, o sigui que algú havia acampat aquí. I aquí veieu el llac. Ara ens anem cap a la nostra caseta perquè la veritat és que fot una mica de fred. I demà serà un altre dia. Ens anirem a un poblet que hi ha aquí al costat, que es veu que fan una cosa per menjar espectacular. Demà us ho ensenyem també.
Doncs ja som a Metsovo, el poblet que hi ha a sota del llac on hem estat acampats. És un poblet molt turístic, molt mono. Aquí què tenen de reclam? Doncs els ossos. Sembla ser que hi ha ossos per aquestes terres, perquè a tot arreu hi ha signes d'ossos, que cuidado amb els ossos i no sé què. Nosaltres no n'hem vist cap. I una altra cosa molt interessant d'aquesta zona és els formatges, que ara anirem a una formatgeria i us ensenyarem quins formatges són. I després hi ha una tipus de carn que és típica d'aquí i que també anirem a provar-la. Γεια σας, διαβάσαμε ότι το Μέτσοβο φημίζεται για τα τυριά του. Μπορείτε να προτείνετε ένα που θα μπορούσαμε να αγοράσουμε. Tal qual. Tal qual. Frankfurt, From Barcelona. Barcelona. So Yes. you support Real Madrid, yeah? No. Never in my life. I always mention which team. Okay. Show you another one. Would you like from goat milk? Go. Yes. Okay. Because this is shit. We like... All the good cheeses. Yes! Prene ας πούμε 900 γραμμάρια. Mira, prova aquest. 950, τέλεια. 12,80, πάρτε και άλλη. És molt bo també. Els dos m'agraden. I aquest què és? Feta? Ah. Aquest és el fumat, no? Superfumat. Superfumat, no? The red one and the white one. How much you want? Mira, com aquest trosset. Sí, així mig This is formatge. almost 300 grams. Aquí, en conversa. Es español-grec. Vale. Nosotros queremos ir a Meteora desde aquí. Meteora. For this. ¿Qué Meteora? ¿Qué Tricala? Tricol. Pero la carretera dices que está cortada, o sea que no podemos pasar por Katara. ¿Por dónde tenemos que pasar? Αλλά λες ότι ο δρόμος είναι κλειστός, άρα δεν μπορούμε να παλιός ο περάσουμε από δρόμος. την Κατάρα που υποτίθεται ότι θα πάμε. Digue-li... Μπορεί να πάει. Μπορείτε να πάτε, πες απλά με προσοχή. Shit. No hay manera de resolverlo con piedras y cosas así. Ensenya'ns la carretera. Να πάνε από τον δρόμο, περπατάει ο δρόμος. Περίμενε, ξαναμίλω να σε βάλω. Περπατάει ο δρόμος από Κατάρα, να πάνε να προσέχουν μόνο μην έχει καθολίσεις ή τίποτα μπράβο, τίποτα πέτρες και τα τέτοια. A ver què diu. Habla ahora, el camino está siendo recorrido por una maldición, así que tendré cuidado. Solo no dejes que nada caiga por la noche. Piedras con esas cosas, no es la Virgen. Είναι παλιός ο δρόμος, δεν περνάει τώρα. Δηλαδή περνάει μόνο για αυτή που είναι κοντά στα χωριά. Es antigua. La carretera ya no pasa por ahí. Καινούργιος Lo que είναι significa que Γνατία. solo pasa por las que Por están cerca de this. los pueblos. Que n'hi ha una cap a la dreta, no? Ναι, αυτός είναι μόνο αυτός είναι ο δρόμος. Αυτός είναι παλιός. This is πώς Dale, λέει, dale. παλιός. Què diu? Este camino es viejo, ya no existe. Es solo para nosotros. És solo per nosotros. Vale, vale. Ah, per tu. Να μην πάρεις ένα αυτοκινητόδρομο από εκεί, να πάνε από Κατάρα δεξιά. Πού είναι η πινακίδα του stop, να κάνουμε λίγο την ψιατή. Στο κράτο πινακίδα δεξιά. This for no problem. Toyota no problem. Saps? Mira amb el... Com les man? Per aquesta d'aquí, potser. Per aquí? For this, Malakash for this. Malakash. Vale. Παναγία Malakash. Yes? Μαλακάση, Παναγία Κορυδαλό, Ανάληψη Χειμώνα, Μεγάλη Κεραϊζά, Καλαμπάκα. Malabac. Malabaca, no? Malabaca, and then... Malakash. Malakash. Malacaix i...
Ah, vale. Ok, Thank you. Vinga, que els vents se li estan... Recortant. Vinga, doncs. Bueno, doncs estàvem intentant fer un pas que es diu Katara Pass, que és un pas de muntanya, ¿vale? I ens hem trobat pues, que està tancat perquè hi ha neu i hi ha gel. Ara us ensenyem. Hem baixat una mica, hem vist que hi havia un pastor i hem intentat de parlar amb ell, però hòstia, és de grec tancat. Sí. És profund, però molt profund. I ens ha dit que per l'amor de Déu que no anéssim cap allà perquè allò és una carretera que no es pot anar de cap manera. Hem de passar per aquest costat, anar cap al Katara, però abans d'arribar hi ha una desviació cap a Metsana o... Ara t'ha dit com es diu. I ara estem passant per la carretera aquesta, que en teoria no es pot passar, espero que no es pari cap policia, perquè el pastor ens ha dit que abans d'arribar al Katara Pass sí que hi ha una altra carretera que es desvia i que sí que podem passar per aquí, que aquí no hi ha problemes, perquè és més baixa i llavors no hi ha gel. De fet, ara mateix és una carretera normal, no et pots imaginar que estigui això amb neu. Exacte. Fer una prospecció de com està la carretera, perquè aquí comença a haver molta neu. És una mica tard avui perquè hem intentat arreglar el tema del telèfon i hem trigat molt a sortir. I ara seria posar cadenes... Bueno, un merder. A més, és que aquí ja comença... Aquí ja han posat... Oh, res. Aquí hem posat pedres i roques per poder passar, però això és un desgavell, això res. Possible, o sigui, hi havia una mà de neu que flipes. Són les 5:30 passades, amb la qual hagués sigut impossible, perquè ara haguéssim hagut de posar les cadenes i la veritat és que ja haurem de fer-ho, ja haurem de pillar i creiem que tampoc valia la pena perquè realment es pot anar per una carretera alternativa. El que passa que aquesta era la carretera xula, de corbetes i així guapa, però si no es pot fer, no es pot fer, tu. Ja ens trobarem en carreteres que no tindrem més remei que posar cadenes o anar per pedres xungues o coses així. Però ara mateix és que de veritat, nosaltres el que volem és arribar a Meteora, allà on està el monestir aquest famós, i ja demà us ho ensenyem, perquè això... Això era impossible. Impossible. Estem seguint els antics camins que transitaven els monjos per traslladar-se d'un monestir fins a un altre. No ho sabíem que hi havia aquest campament, només ens senyalava al costat de la carretera. Però uns nois ens van dir, no, tireu més endavant perquè amb aquest cotxe que porteu, vosaltres podeu arribar. Ahir vam arribar molt cansats al nostre campament